Soc la Blanca Meloni i aquesta jornada que hem celebrat avui ha començat amb una taula rodona amb tres ponents i cada ponent ha explicat una perspectiva diferent de la campanya Conflict Minerals, no? del que nosaltres tractem des de Justícia i Pau. El primer ponent ha estat Marta Conde, d'Elicta, i ens ha parlat una mica sobre les causes de la problemàtica Conflict Minerals. Després ha parlat la Bea Aurelien, que és una persona que ha vingut directament de la República Democràtica del Congo per explicar-nos exactament quina és la situació, com s'està vivint, quin és l'impacte que té que jo compri un mòbil a l'any, precisament. He vingut a parlar dels impactes de la mala explotació de recursos naturals, que són bàsicament els minerals, els boscos i el petroli a l'est de la República Democràtica del Congo. I el que he vingut a explicar és que si aquests recursos no s'utilitzen per al profit de la població, és a causa de que hi ha una mala governança de l'Estat que no fa la seva feina per aplicar els textos legals que existeixen en relació amb aquesta explotació. Nosaltres el que hem de fer és conscienciar a la població perquè ella mateixa busqui defensar i reivindicar els seus drets en el marc d'unes taules de debat amb la presència de totes les parts implicades. I per últim ha parlat en José Izaguirre, que és expert en ecologia i en estils de vida alternatius, per explicar-nos la seva proposta de quina manera nosaltres podem canviar aquesta manera de consumir que genera aquests impactes. Pues en estas jornadas que se llaman el precio de nuestro consumo y que están centradas sobre todo en las repercusiones de las industrias extractivas, sobre todo mineras, se ha hablado primero de las causas y de las consecuencias que tiene toda la industria extractiva. Nos hemos centrado la mirada en la República Democrática del Congo y a mí se me pedía dar respuesta a la última parte, que es las alternativas de lo que se puede hacer desde aquí, desde nuestra manera de vivir, para dar respuesta a toda esta problemática. Quan hem acabat aquesta taula rodona, que ha estat molt interessant, els assistents s'han dividit en tres activitats. Una d'elles és un cinefòrum, amb la intervenció de Cristina Pina, que ella forma part d'Enginyeria Sense Fronteres, que és l'entitat que ha produït aquest documental que s'ha vist, que es diu Les Dames Azules, i que tracta sobre com les dones de Cajamarca, que és una regió del Perú, s'han organitzat per lluitar contra les companyies mineres que s'han instal·lat a la seva pròpia terra per poder extreure tot el mineral, que en aquest cas és l'or. I els altres dos tallers, impartits per Ondula, un d'ells és, li diem, descobrir els budells de la tecnologia, i consisteix en agafar un ordinador de taula de tota la vida i obrir-lo i examinar quins són els seus diferents components, on estan aquests minerals, d'on venen, quin cost real té que aquest mineral estigui on està. I és una manera d'apropar-se una mica a això que ens deia de fet el José Izaguirre durant la taula rodona, d'allargar el cicle de vida de la tecnologia, de reutilitzar. I l'últim taller és les fases del cicle de vida de la tecnologia, que consisteix mitjançant un joc amb imatges, amb dades, amb testimonis, i es col·loquen sobre un mapa mundi per poder reflexionar una mica sobre quines són les diferents fases del cicle complet de la tecnologia, per on passa el mineral fins que arriba a la meva butxaca.